Benvinguts a Lita Vita. Aquesta temporada anem de persones que no necessiten presentació, persones que no necessiten presentació, i és que si jo dic l'Hospital de Can de Manu, segurament qui ens ve la cara, a qui posem cara a l'Hospital de Can de Manu, és el doctor Joan Graner, però més enllà de ser el director gerent d'aquest hospital, volem conèixer qui s'amaga darrere d'aquesta figura. Doctor, benvingut al programa, gràcies per acompanyar-nos. De res. Comencem amb tots els convidats amb la mateixa pregunta. Qui és en Joan Graner? Definir-se un mateix és una mica difícil, però en Joan Graner jo crec que és una bona persona. Això diu molt ja com a definició. Dic que és una bona persona, amb els seus virtuts i els seus defectes, no? Això, malcarat, però jo crec que sóc una bona persona. On va néixer en Joan Graner? Barcelona. Mira, vaig de sorpresa en sorpresa perquè jo t'hagués radicat sempre al Ripollès. Passa, clar, estic... Des que vaig arribar al Ripollès, segurament tu encara no havies ni nascut. Jo vaig néixer l'any 59. Soc membre d'una família numerosa, que estic molt encantat d'haver sigut... Nosaltres vam ser 6 germans. Bueno, un 7, però va haver-hi un que de petit es va morir. I bueno... d'aquelles famílies que dius, sis, dius, esto no se lleva ara, no? No, ara no. I no és que tinguessi la meva família fos una família potentada, treballadora, el meu pare jo l'he vist treballar fins a les 12 de la nit a l'oficina on estava, i, bueno, i ens van formar, eh? Llavors va arribar l'any 83 i van dir, diu... Hi ha oportunitat de feina a l'Hospital de Can de Bànol. Doncs cap a Can de Bànol, perquè a mi el que m'interessava era treballar de metge. I ja està, i així vaig arribar al Ripollès, el 83. Com eren els pares? Deies que el pare el recordaves fins a les 12 de la nit treballant, però com eren de caràcter? Home, el meu pare era una persona estricta, però afable també, no? I la meva mare era una mare sensacional, com totes les mares d'aquell temps, que es preocupava. La meva mare, a la que va començar a aparèixer en crios, va deixar de treballar i... Bueno, tenia una altra feina, perquè amb 6 ja tenia feina, pobra dona, eh? Bueno, però no van ser 6 de cop, no es va anar acostumant, però clar, ella, com dius tu, ja tenia molta feina portant la casa i intentant educar-nos. Com es viu amb una família numerosa, ara que no estem acostumats a sentir més... 3 ja és com l'excepció... Jo crec que el que actualment famílies de 6 o de 7, jo tinc amics que eren 7 i encara ens veiem, o sigui que és d'acord. Quasi els pares d'aquests amics també m'havien fet de mig pares, o sigui, teníem moltes relacions, vèiem tot sovint i és divertit. Jo amb el meu germà, que és el que va darrere meu, ens havíem barallat anant i tornant, però després de la baralla venia la pau i d'això... Però és bé, molt bé. Era divertit veure una taula de dissabte o de diumenge, sobretot de diumenge, una taula amb 8 persones, i que això es va anar creixent a mesura que van anar començant a haver-hi parelles i va aparèixer nets i... I bé, és una experiència que ara la gent... Ja sé que la gent diu que és que la situació econòmica... Bueno, nosaltres la situació econòmica era la que era. I ja et dic, no érem una família benestant. Eren treballadors, treballaven. I tenien el salari que tenien. I el que feien allà, quan tu, anys enrere, el que feies era... Quan no arribaves, feies allò que es deia hores extres. Per això la gent es quedava, el meu pare es quedava allà. Havia treballat a l'Agrupació Mútua del Comerç i de la Indústria, carrer Via Laietana, en Gran Via. Tenien les oficines, que ara això s'ha transformat en un hotel. I jo havia anat alguna vegada, perquè ell alguna vegada a les 12, però molt sovint entre les 9 i les 10, jo sortia del col·le i m'anava allà a esperar-lo i anaven cap a casa. Quin número entre els germans dels 6? Tu quina posició? Jo el segon. El segon. El segon.
El Faristern, diuen que es diu. No sé, però el segon. Ara diuen que el segon sempre té avantatge sobre el primer perquè el deixen fer coses que el primer no ha lograt fer-ho, però bueno, nosaltres era allò de que dius a les 9 a casa. Eren estrictes amb els horaris? I tant! Jo trobo molt important això, quan ets jove. O sigui, diuen a les 9 a casa, i si arribaves a les 9 5 minuts era una bronca, i a les 9 a casa. A mesura que et vas fent una mica més gran, ja no és les 9 a casa, sinó que és una mica més... A més, jo en aquells moments feia esport i ja a les 9 ja no era... Perquè a les 9 estaves amb entrenament i d'això. Però bueno, el tema dels horaris, que és un tema que s'ha perdut molt, i el compliment de l'horari pues era un tema estricte. Diu, escolta, si hem quedat a les 9, no has de vindre a les 9 i 5. Has de vindre a les 9. I si vols vindre abans, vens abans. La tècnica del meu pare era descomptar-m'ho. Si un dia arribava tard, m'ho descomptava l'endemà. No, a mi ni... No. Evidentment, si no portaves bé, hi havia el càstig. Dius, escolta, pues, tal, avui no surts. Vale. Però eren regles que són les que sortien abans. Jo, abans dels 18 anys, sortir a la nit, això era impensable. I el tema, jo encara me'n recordo una vegada que fèiem, no sé si sisè de batxillerat o cou, sisè de batxillerat. Diu, tu, fem un sopar que d'això. Ostres, dic, hòstia, ara això presentes a casa. Dius, tal dia un sopar, clar, el sopar costa cèntims, i després pues arribaré, no sé, a l'hora que sigui, no? Em van dir que sí. Eres bon estudiant? Perquè, clar, ara, per estudiar medicina, demanen unes notes de tall enormes, suposo que bueno, a l'època també. Bon estudiant, no. Era estudiant. O sigui, intentava fer la feina que es tenia que fer, amb una mica de mandra, perquè sempre fa mandra. En aquells moments, la selectivitat demanaven per entrar un 6,1, ja me'n recordo, perquè es va fer manifestacions i hi havia molta gent que doncs, teníem 5,9 i tot això de la nota de selectivitat. I al final vam poder entrar a la Facultat de Medicina, perquè... però vam entrar a la Facultat de Medicina començant, em sembla, que un mes i mig més tard. O sigui, no van començar el mes d'octubre ni el setembre, van començar quasi el gener. I, bueno... Medicina m'agradava. Era vocacional, entenc. Sí, des de ben petit jo anava, que me'n recordo, anava a una farmàcia. Diu, tu què vols ser de gran? Petit, 10, 11 anys. I et dic, jo metge. Sabries dir el per què? Per ajudar la gent? Perquè t'interessava... No, jo volia ser metge. El motiu no és que és perquè... vull ajudar la gent. Home, hi ha altres professions que també ajuden a la gent, però jo volia ser metge. Evidentment, a la meva època, quan eres més o menys adolescent, doncs, hi havia sèries de televisió, el Centro Médico, el Doctor Gannon, i que pintaven la professió de metge, de medicina, d'una manera idíl·lica i que tothom els admirava i tot això. Però no crec que això fos el cas. Jo volia ser metge i volia poder treballar de metge. Per això, durant tota la carrera de medicina, en comptes de fer vacances, m'anava a l'hospital a veure què feien els metges. O sigui, agafava, posava una bata, no m'enterava res, primer curs de medicina. Ah, evidentment, tu t'ensenyen anatomia, fisiologia, d'això, però això és el de menys, no... Sí, que pots dir, escolta, mira, aquest muscle és tal. Però a la que vaig arribar a tercer, quart curs de medicina, quasi anava més a l'hospital a veure malalts que t'expliquessin la lliçó en una facultat. Eren lliçons magistrals, que això agafes un llibre o apunts i saps el mateix, no? Però a mi el que m'interessava és aprendre a fer de metge. I aprendre a fer de metge no s'aprèn, o almenys en aquells moments no s'aprenia a la facultat. A la Facultat de Medicina et donaven conceptes.
la malaltia, una pulmonia, és això, això és... Però diagnosticar una pulmonia amb un malalt no t'ho ensenya un llibre. Perquè, evidentment, com diem sempre, diu, no hi ha malalties, hi ha malalts. Clar, i persones. I aquesta malaltia, amb un malalt es pot manifestar d'una manera i en altres casos es manifesta d'altres maneres. I, per exemple, una persona que tingui un infart, no sempre l'infart va amb dolor. Hi ha algú malalt que la característica típica del dolor no la té. Té una sensació estranya, que no sé què... Que... Si això no has vist a la pràctica que això passa, doncs llavors perds una mica allò de dir, escolta, el diagnòstic, que dius, no hi ha malalties, que hi ha malalties, però la manifestació de la malaltia amb diferents malalts és diferent. No és el mateix un infart amb una persona que de 60 anys que una persona de 80 anys que, a més, té una malaltia d'Alzheimer, que no sap explicar-se. I has de saber a veure què has de fer per poder-li diagnosticar o pensar que aquesta persona pot tindre aquesta malaltia. Quan estudiaves a Barcelona la carrera, tu t'imaginaves estar a Can Davant exercint la professió o t'imaginaves estar en un gran hospital? Sempre vaig dir, en un moment determinat, que a mi no m'importaria anar a treballar fora de Barcelona. Un poble o d'això, però, o sigui, no... Hi ha gent que... No, jo vull treballar a l'Hospital Clínic o a la Vall d'Hebró o no sé què... Dic, jo quan em van plantejar vindre a Can Davant, jo va ser a Can Davant vaig vindre el 82, per primer cop, per fer una substitució d'un mes, i la persona que l'havien ofert, no, jo no vull anar perquè està a Can Davant, està molt lluny. Llavors va ser a través de la meva mare i una amiga, diu, escolta, el teu fill m'han dit que ha acabat medicina, no li interessaria. M'ho va dir, dic, que em donin el número de telèfon i ja en parlarem. Però quan vaig vindre, per primer cop em van orientar malament. Em van dir, hi ha una substitució a l'Hospital de Puigcerdà. Dic, bueno, doncs anem a Puigcerdà, què vols que et digui? Jo coneixia un metge de Puigcerdà, dic, bueno, tal, de l'Hospital del Mar, que era on havia estat fent pràctiques. Jo vaig trucar i diu, aquí no estem buscant cap metge per fer tal. Torno a trucar i diu, sí, a l'Hospital de Puigcerdà. Vale. Vaig aparèixer a Puigcerdà i, evidentment... I a Puigcerdà no hi havia res. No havia cap que estiguessin necessitant un metge per fer una substitució. Fins i tot vaig parlar amb el gerent, que em va atendre perfectament. Diu, mira, noi, diu, això em sembla que t'han pres el pèl. Jo vaig tornar a trucar a la persona que m'havia facilitat el contacte, dic, escolta, mira, jo estic aquí a l'Hospital de Puigcerdà i resulta que... A quina nai de la Xina. Em diuen que aquí no estan buscant cap metge. Home, què tal, que no sé què... Dic, mira, jo estaré aquí, dino, tot això, perquè, clar, en aquells moments no hi havia mòbils, eh? Estem parlant de l'any 82, que no hi havia mòbils, eh? Perquè això quan ho expliques, diu, home, un mòbil... No hi havia mòbils, tot era fixe. Dic, et dono 3 hores perquè m'aclareixis el tema. Sí, al cap de 3 hores, a mi, perquè em van dir, no, t'estarà esperant el gerent, no sé què. El gerent de Puigcerdà no sabia res. Al cap de 3 hores em tornem a contactar i diu, perdona'm, però és que em vaig equivocar, no vaig entendre-ho bé, però n'és a l'Hospital de Can Davant, que està a la carretera de Puigcerdà. Dic, ostres, 60 i pico de quilòmetres més amunt. Vale. Llavors vaig intentar contactar en Can Davant, perquè m'estaven esperant, teòricament. Ja el primer dia havia quedat malament, perquè diu, en quedem amb una persona i no es presenta. Dic, i l'explico tal, a mi em van orientar malament. Jo baixaré demà, perquè ja era una mica tardet, baixaré demà aquí per a Can Davant i llavors en parlem. No? Llavors m'estava esperant el doctor Baquer. Llavors vaig estar parlant amb el doctor Baquer i em van dir, no sóc fer una substitució del 15 d'agost a 15 de setembre.
I així es va anar, no? I el 15 de setembre vaig agafar i vaig marxar. Dic, bueno, si hi ha alguna oportunitat de feina, tot això. Diu, parlem de l'Hospital de Can de Bànol, que l'any 82 em sembla que treballaven 3 metges. El cirurgià, bueno, 3 o 4 metges. El cirurgià, el doctor Baquer, el doctor Pericàs, el doctor Broles, feien parts el doctor Sagrado i no sé si hi havia algun més. I va coincidir, perquè nosaltres durant tota la carrera ens van estar matxacant, els que érem, perquè vam entrar 1.000 i pico de persones al primer curs, van estar matxacant, nosaltres estem aquí formant metges perquè vagin a l'atur. I bueno, llavors dic, jo com no vull estar a l'atur, jo l'oportunitat de feina que hi hagi la faré. Si m'agrada continuaré i si no m'agrada canviarem. Però bueno, es veu que em va agradar. També les vaig agradar amb la gent que havia a l'hospital en aquells moments i decidien. I en el mes de, el mes de febrer o març em van trucar. Jo de tant en quant anava insistint, diu, escolti, hi ha alguna feina? No, no, per ara no. Vale, molt bé, seguirem. I el mes de març, em sembla que va ser del 83, va ser que a nivell de la xarxa hospitalària es va reordenar, es van fer els hospitals comarcals i va haver-hi una cosa, que aquest va ser el quid de la qüestió, és que amb la primera ordre d'acreditació de dels hospitals posaven que l'hospital, qualsevol hospital públic, tenia que tindre un metge les 24 hores del dia. Li faltaven, sí. Per això em van contractar. Però clar, van dir, diu, treballarà 20 dies. Jo vivia a l'hospital, O sigui, allà 24 hores, havia poca feina, perquè l'Hospital de Can de Bànol tenia les seves idiosincràsies, era molt poca gent i la gent tampoc és que confies massa. Però jo estava 24 hores al dia durant 20 dies al mes. Ja, quan em va dir, bueno, vostè ara fa una setmana llarga i una setmana curta, i quan acabo la setmana llarga em pregunta, diu, què fas aquí encara? Dic, esperant que vingui el substitut. Perquè, clar, si ha d'haver-hi cada dia metge, si no hi ha un substitut que el substitueixi a mi, no quedarà cap metge aquí dintre de l'hospital. Per allà passava el doctor Steng, que venia a fer pràctiques a l'Hospital de Can de Bànol. Diu, tu t'interessa de tal? Diu, sí, vinga, contractat. I així es va començar el servei d'urgència de l'Hospital de Can de Bànol, amb el doctor Steng i jo. I al cap de 6 mesos es va afegir un tercer metge, almenys repartir les guàrdies. Almenys... Però ja et dic, jo treballa 20 dies, 24 hores al mes. I això que diuen que si estàvem als voltants d'això, i cobràvem el que cobràvem. No cobràvem, no sé si el meu salari inicial va ser 80.000 pessetes al mes. Sí, sí. Això ho agafes per les hores de treball, era poc. Però bueno, era començar. I com ha canviat la vida de que t'agafessin a treballar 24 hores al dia a ser director gerent d'un hospital que ja no té 5 metges, sinó que en té bastants més? Uns quants més, eh? Més que res, el que ha crescut molt és a nivell d'infermeria, perquè en aquells moments hi havia monges. A mi em sembla que hi havia 5 monges que feien d'infermera. Algunes eren infermeres i altres eren auxiliars. I ha canviat molt. O sigui, ni les prestacions són les mateixes, ni la forma de fer és la mateixa. Bueno, ja, i tu arribes a un lloc, fas de metge del servei d'urgències, també jo vaig estar molt en medicina interna a l'Hospital del Mar. També vaig estar un temps fent pneumologia. Això, el tema quirúrgic, no és que m'haguessi agradat de massa, però després a l'Hospital de Can de Bànol l'he fet d'ajudar en quirúrgic, moltes intervencions. Vaig arribar allà, intentar organitzar, vas fent, i al final, pues, allò que passa, no? Hi ha alguna infermera del territori que i llavors et quedes aquí, t'estableixes. L'any 87 em sembla que
Espero no equivocar-me, perquè si m'equivoco ja saben que m'he equivocat. El 87 ens van casar, el 90 va vindre la primera, la Cristina. Això t'ho puc confirmar, que era el 90, perquè té la mateixa edat que tinc jo. O sigui... El 90 va arribar la Cristina i el 94 l'Albert. Vulguis o no vulguis, quan ja t'estableixes la família tal. Va arribar un moment que també a l'Hospital de Can Davant, el director era el doctor Baquer, també es necessitava una mica de canvi. No, perquè el doctor Baquer feia de director no executiu. No? Llavors estava en un director executiu i a mi em van nomenar subdirector mèdic, perquè era el que passava per allà, eh? O sigui, no pensis que era perquè el que sabia més de tots. Però diu, aquest pot tindre potencial. Això va ser l'any 85 o 86. I encara me'n recordo que quan ho van comunicar al cos facultatiu va haver-hi una mica de... Sorpresa? Bueno, fins i tot jo diria que algú va dir que com pot ser que aquest, l'últim xitxarel·lo que arriba aquí, pot ser el subdirector. I va ser la primera vegada que em vaig tindre una mica d'enfrontament cordial amb la gent. Escolta, mira, a mi em proposen això, jo crec que sóc capaç de fer-ho, i l'única cosa que puc garantir era preparar-me per fer, no? Adquirir coneixements. Jo sempre dic que per fer bé la feina has de tindre coneixement. Vaig fer cursillos, tot això, fins que al final, l'any 89, després de casar-me, doncs vaig decidir fer el curs de gestió hospitalària. Ara diuen que és màster, però nosaltres en aquells moments era una diplomatura de gestió hospitalària a ESADE. I vam anar, que encara amb els que van fer el curs aquest l'any 89-90, o 88-89, a vegades perdo una mica, em sembla que era el 88-89, encara guardem relació, dintre de 4 dies ens trobem per dinar, els que hi som encara i tenim relació, que és força gent. I bueno, em vaig preparar, i jo crec que em vaig preparar bé, perquè llavors allà a ESADE ho fan bé, i és l'única cosa que vaig poder garantir, evidentment, a l'hora de buscar relleu per la jubilació del senyor Cuí, doncs el president i el patronat va decidir que no pot ser que ho faci el doctor Graner, a veure què passa. I fins aleshores? Amb tota la recança del món, perquè em van dir, diu, farem un contracte de 6 mesos. Dic, hòstia, en 6 mesos què vols que faci jo? Bé, al final em van fer un contracte i si em volien despedir, em podien despedir. Jo crec que des de l'any 2000 l'Hospital de Can Davant ha canviat força. Força, sí, sí. Afegint que ha canviat a millor. Perquè la gent ve, se'ls tracta, intentem que sempre se'ls tracti el millor possible. Jo, com dic sempre, l'activitat sanitària no és una activitat matemàtica. Tens encerts, tens també alguna cosa que no va bé, i l'única cosa que quan detectes que les coses no van bé, doncs has de millorar, has de veure per què, com i de quina manera. No? A vegades la gent té aquesta malaltia, però aquesta malaltia no es pot curar aquí ni al Vall d'Hebron. Però bueno, ja estem en aquesta situació de la millora continuada que es basa a detectar possibles errors. A vegades això, quan a tu te toca, diu, no, però ja no fan bé. En aquest cas no ho hem fet bé, perquè hem de reconèixer quan no fem bé les coses, no? També en ser un hospital petit i una comarca petita, quan hi ha un cas se sap més que si estiguéssim a Barcelona. Això sempre. No? Sí, perquè quan passa alguna cosa al Vall d'Hebron, que també passa, la grandària de la població difumina el cas. I aquí a la que tal la caixa de ressonància és molt, molt, molt alta, no? Però bueno, jo crec que estem fent bona feina, hem de fer la feina que ens toca. Evidentment,
Jo ara, allà a l'hospital, el divendres passat, vam tindre el conseller. Des de fa temps estem treballant amb el Servei Català de Salut per veure quina és la cartera de serveis que ha de fer l'Hospital de Can de Bànol. I jo, la meva obsessió, fins que en jubili, que tampoc tardarà, o sigui, que la gent estigui tranquil·la, que no tardaré massa en jubilar-me, perquè diu, aquest sembla que, a vegades diu, ostres, sembla que estigui enganxat a la paret i no vulgui deixar el càrrec, no? No és veritat, I ara, en aquests moments, tenim que buscar algú que faci la funció de gerent, I vull deixar el càrrec perquè jo porto 40 anys a l'Hospital de Can de Bànol. I arriba un moment que dius, jo crec que ho he donat tot. Que podia fer-ho millor o donar-ho millor, també. Però jo crec que he fet moltes coses a l'Hospital de Can de Bànol des del punt de vista arquitectònic, per exemple. Hem fet les obres d'ampliació, reforma de l'Hospital de Can de Bànol, que ens ha quedat, jo crec que ha quedat un hospital molt digne i adequat per la població que tenim que atendre. I que podríem fer-ho d'una altra manera, sí. Un moment determinat, quan vam plantejar les obres d'ampliació i reforma, vam dir, demanem que es faci un nou hospital. Al final vam decidir que no, perquè fer un nou hospital és molt més car i molt més mal de caps. Tenim un hospital que funciona i funcionem bé. L'única cosa que ens falta en aquests moments és tindre, potser, la mancança que hi ha a tots els llocs. Més metges. Més personal. No, és que no és el problema dels metges. Infermers. Sobretot infermeria. Infermeria en aquests moments hi ha un dèficit important, perquè la gent no té, en aquests moments, la població, ara no sé si és Z, X, Y, no sé què, però no tenen ganes de treballar caps de setmana ni festius. És una realitat. També ens hi trobem nosaltres. Però és que les coses, quan han de funcionar 24 hores al dia, els 365 dies a l'any, vol dir que hi ha cap de setmana i festius. I has de donar al servei la cobertura que ha de tindre. I aquí teniu un problema, que a vegades hi ha coses que no pots desenvolupar o mantenir per manca de personal. I això és un tema que a mi em preocupa, que ho he denunciat diverses vegades, però no ara, temps enrere. Diu, escolta, amb la plantilla que tenim, si no generem més metges o més infermeria, doncs tindrem un problema. No, ara sí, a la Facultat de Medicina, ara sí, però és que tindre un metge, això ho he dit... Són molts anys de formació. Com a mínim són 6 més 5, 11. Entre 11 i 12 anys. Perquè ara, en aquests moments, per fer de metge, has de ser especialista. La infermeria són 4 i ara les especialitats d'infermeria et donen 2 anys, o sigui que dintre de 4 dies seran 4 més 2, 6. Que no tindràs personal per poder treballar. Però bé, això és el que també a nivell de les direccions de l'hospital es manté vius, no? Perquè si tinguéssim tot solventat, ens avorriríem. Joan, breument, perquè em renyaran pel temps. Tothom coneix la faceta pública, per dir-ho d'alguna manera teva, però t'encanta cuinar, m'han dit. Sí. Bueno, no. A veure... Ets bon cuiner, m'han dit. Tampoc. Doncs qui ho tasta diu que és bo. Bueno, però sí... Vale, molt bé, això vol dir que m'aprecien. 50 anys és allò que arribes als 50 anys, què fas? Cuines. Dius, saps què? Ara al cap de setmana cuinaré. Algun dia entre setmana també cuino a l'hora de sopar. Ara cada vegada menys. Però els caps de setmana ja em donen el... Diu, aquí tens el davantal i tu mateix. Menjars senzills, Habitualment, si hi ha un festiu, doncs llavors fem alguna cosa més. I també a l'època d'estiu em fan de pinxa, com no m'agrada anar a la platja. La família se'n va a la platja i jo em dedico a preparar el menjar. Però sempre preparo allò que volen. O sigui, mai he dit, farem això. Si dic farem això ja les està bé, però diu, no, avui podríem fer això. Diu, vale, ja ho farem. Sí, o sigui, a mi m'agrada cuinar. O sigui, em relaxa. Ara bé, potser és que soc estrany, jo quan cuino i no vull estar que hi hagi ningú allà rondant. La solitud de la cuina. O sigui, allò que tal, I el futbol? El futbol soc seguidor del Barça. M'han dit que més que seguidor m'han dit hooligan. No, mai he sigut... També m'ho ha dit un de l'Espanyol, Mai he sigut hooligan.
M'ha agradat picar amb els del Barça i sobretot amb els de l'Espanyol i sobretot amb els del Madrid. Però bueno, jo quan vivia a Barcelona els partits anava al camp perquè sóc soci i màxim que havia fet era en època del Corifes anar amb els amics al camp del Barça a general, però no, per allà no havien, no eren hooligans, allà en aquella època érem aficionats que anàvem a generals perquè no teníem capacitat de pagar-nos un seient. I sí, a mi el futbol m'ha agradat, m'agrada l'esport, eh? Jo havia fet futbol, havia jugat a futbol dolent, eh? O sigui, no, aquí ningú... M'havia jugat a bàsquet, també del Montoncillo, però m'agrada fer l'esport i llavors quan vaig deixar de fer esport doncs va créixer la panxa. O sigui, és una cosa aquesta, m'agrada jugar a tennis. I anava fent, o sigui, però mai he sigut un gran esportista, però bueno, m'agrada l'esport. Una altra cosa que m'agrada, i que ho vaig fer als 50 anys. Jo quan anava al col·le de petit, com no teníem recursos, una forma de subvencionar el col·le era pertany a l'escolania. Era una escolania, feien cantar cada dia, inclòs els dissabtes i diumenges. Tenia, es veu que oïda en tinc bé, per això la Cristina sap cantar i tal, i el meu net també, o sigui, és una cosa deu ser genètica, i semblaria ser, perquè això m'ho havien dit, que la veu la tenia bona. Doncs anem a posar veu i cançó al programa. Vaig demanar la cançó de la teva vida i ja m'has explicat que de cançons n'hi ha moltes de la vida, però per què, Ava? Doncs perquè m'imagino que em va agafar l'adolescència. Però clar, allò que dic, cada època de la vida té el seu període de temps i tal. A mi m'agrada la música clàssica. Amb el tema de la meva formació, quan anava a l'escolania, jo solfeig, o sigui, fins i tot havia cantat cant gregorià, aquelles coses que la gent no sap què és, doncs cant gregorià, i jo llegeixo bé partitures, o les havia llegit molt bé, perquè nosaltres fèiem, a part de cantar, fèiem solfeig, o sigui, sapigueu les notes i cantar-les i portar el ritme correctament. I una cosa que abans d'acabar el programa, jo, per Reis, quan era petit, sempre demanava un piano. No havia de cursos a casa, no havia de cursos. De piano, res. Fins que el meu germà, el petit, ens portem 12 anys, li van comprar un piano perquè tenia que fer música. Bueno, molt bé. Però jo en aquells moments no estava per aprendre piano. Als 50 anys, allò, canvis de la vida, 50 anys, diu, escolta, què vols que et regalem? Dic, jo, un curs de piano. I com tenia el profe davant, doncs vaig anar a aprendre a tocar el piano. Aquesta també és una sensació estranya. Ara, en aquests moments, fa temps que no el toco, perquè necessites allò, estar relaxat, tranquil, això, però m'ho havia passat molt bé amb el piano. Tocava malament, eh? Perquè, o sigui, a partir dels 50 anys, aprendre coses que... Has de llegir una cosa, tocar una cosa amb la mà dreta i una altra amb la mà esquerra. Si era amb una mà encara. Però amb les dues ja més complicat. A les dues ja era un tema que se creuen els cables ràpidament. I bueno, són aquelles coses que... Intentar que la vida, per això com ara diuen, i ara quan et jubilaràs què faràs? Bueno, tocar el piano, descansar,
llegir alguna cosa, perquè a vegades voldries llegir alguna cosa i no tens temps o no tens ganes. Com es diu, cultivar les aficions. Sí, i no sé, i si surt alguna afició més, pues ja la farem. Però segur que no em quedaré, perquè em diuen, no, és que et quedaràs a casa i no em mouràs, tot això. Evidentment, em quedaré a casa i el tema de relaxació, que m'agrada molt, estar tranquil i quasi, quasi sense fotre res, perquè durant la setmana foto massa baix estressat, gràcies amb el meu net, bueno, amb els dos nets ara, el meu ritme de treball ha baixat. El rendiment no. Potser ara m'organitza més, però a mi em diuen avui hem d'anar a buscar el Nil a la guarderia a Sant Joan. Ja t'ho fas per vindre bé, per arribar-hi. O sigui, estigui fent el que estigui fent, a les 4:30 jo plego i ens anem a Sant Joan a buscar el Nil. Perquè en aquesta vida hi ha coses que són prioritàries. Els meus fills, i això que no ho escoltin, o sigui, jo m'he perdut la infantesa dels meus fills. Per què? Doncs perquè estava a la feina, plegava a les 9 i quan arribava a casa ja estaven dormint. I arriba un moment que dius, escolta, no hem pogut disfrutar els fills, ara que ho disfruti el net o els nets. I ja està. Parlant de la família, ara acabo amb tres preguntes. Una frase o una paraula, què és per tu la família? Bueno, és un nucli important. No és l'únic nucli, però és el nucli important de poder-te desenvolupar com a persona. Si un dia tens un mal dia, en quin punt del Ripollès et trobaria? A casa. A casa. Sí, o sigui, soc poc de bars. O sigui, hi ha gent que volta molt als bars. Potser després, quan estigui jubilat, faré això. M'agrada anar a prendre una Coca-Cola. Però majoritàriament la gent en troba a casa. I ja per últim, com t'agradaria que se't recordés? Com he començat. Com una bona persona. Com una bona persona. Dic, amb els seus defectes i amb les seves tonteries, no? Però jo crec que sóc bona persona perquè jo tinc una formació de petit, evidentment anava als jesuïtes, o sigui, tota la meva formació era jesuïta, però jo crec que jo tinc bon record de la formació que vaig tindre, ja sigui de primària, de secundària, i allà ens ensenyaven a ser, intentaven ser bones persones. Després cadascú ha arribat com ha pogut, no? Però jo, ni que ningú em recordi que gràcies al doctor Graner a l'Hospital de Can de Bànol està com està, diu, està com està, i ara ha d'haver-hi algú que després, quan desapareixi el doctor Granet de la vida laboral, això sobretot, doncs pues que segueixi i que tiri endavant com ha de tirar. Serà un nou capítol de l'hospital. Ja està. Jo dic, jo l'única cosa que tenim que he intentat fer és que l'Hospital de Can de Bànol mantingui la seva activitat assistencial. Aquella que pot fer. Perquè quan no podem fer una cosa hem de ser capaços de dir, escolta, això millor que es faci en un hospital de referència com l'Hospital de Vic. Mm. O sigui, el que tenim que fer és les coses ben fetes. I quan no podem fer les coses ben fetes, dir i garantir a la població com es podran fer les coses i on es podran fer. I això és la meva funció. Vetllar per això, però els que han de vetllar són el Servei Català de Salut. Doctor Joan Graner, avui hem tret el doctor per conèixer en Joan Graner i ha estat un autèntic plaer. Gràcies per acompanyar-nos. Molt bé. I els nostres espectadors ens retrobem la setmana que ve amb una nova persona de la comarca per conèixer-la una mica més.